La intel·ligència artificial aplicada ha deixat de ser una promesa grandiloqüent per convertir-se en una cosa molt més important: infraestructura. No un producte que compres i instal·les, sinó un sistema cognitiu que, com qualsevol infraestructura de país, exigeix governança, finançament, laboratoris, protocols i responsabilitats. I aquí és on pren sentit el paper del grup Èxit de la Universitat de Girona. Una manera d'entendre la intel·ligència artificial des de l'enginyeria del real, combinant control, tractament de senyal, aprenentatge automàtic i optimització per donar suport a la presa de decisions en dos àmbits crítics: la salut i els sistemes urbans i energètics, de les Smart Cities a les Smart Grids. Perquè el repte no és tenir un model, sinó construir una solució completa, instrumentar, captar dades, netejar-les, validar-les i desplegar-les amb robustesa. En energia i ciutat, això vol dir optimitzar sota restriccions físiques i socials. En indústria, vol dir desromantitzar la intel·ligència artificial i posar-la al lloc adequat. Reduir els temps morts, com en col·laboracions reals amb el teixit productiu. I en salut, vol dir anar més enllà del forecasting. Sistemes explicables, auditables i clínicament acceptables, on la traçabilitat i la mètrica clínica importen tant com l'algoritme. Finalment, l'impacte no s'improvisa. Es dissenya amb arquitectura institucional, instruments de transferència i credencials verificables. Si volem intel·ligència artificial al servei del país, hem d'assumir que els sistemes intel·ligents no s'assemblen a una demo, s'assemblen a un servei públic d'alta complexitat.